Hola, bon dia, soc Albert Roig, estic aquí a la llibreria Les Finestres. El primer llibre que us recomano és aquest perquè és un dels millors llibres que he llegit mai. L'han editat enguany perquè va ser el centenari del naixement de Balaguer i és que és un llibre genial, no sé, és el llibre que m'hagués agradat escriure, és boníssim. Valeri és molt bo, però aquest és un llibre diferent dels d'ell perquè està escrit durant la guerra mundial, llavors hi ha tota l'angoixa de la guerra, és molt interessant, és molt lúcid i molt brillant. L'altre llibre, que és molt més actual, és de la Lola Miquel, Dolors Miquel, que és una mena d'obra de teatre, una mena de monòleg, i que parla de tots els problemes, és molt actual perquè parla de tot això que ens afecta a tots ara, no? De la natura, com l'han destruïda, moltes coses. Jo vaig fer una obra de teatre sobre aquesta obra i és un llibre que me l'estimo molt, d'aquest any potser seria el llibre català que recomano. Llavors, això, de J.B. Foix, perquè és un llibre meravellós, és una de les millors proses que hi ha. O sigui, només és comparable a Josep Pla i a les Memòries del Segarra. Són retrats d'escriptors molt ben fetes, molt. És boníssim. És que llegeixes això i t'enamores de Foix. Jo començaria llegint a Foix amb aquest llibre, no amb la seva poesia. Després passaria a Josep Pla, els seus homenots i les Memòries del Segarra. I aquí, Albert Roig, que sóc jo, el meu llibre, que també són una mena d'homenots de Gabriel Ferrater, de Blai Bonet, de Miquel Bausà, d'Andreu Vidal, molts poetes que he conegut jo i amb moltes coses, textos inèdits i intento que la gent, després de llegir aquest llibre, llegeixi la seva poesia.